Hola, benvinguts a una altra sessió de lliçons d'aprenentatge ubicu en educació comparada i política de l'educació. Aquesta lliçó és sobre l'Agenda 2030, objectius per al desenvolupament sostenible. El que veurem és una xicoteta cronologia de com s'arriba a l'Agenda de 2030, el procés de realització d'aquesta agenda, què es pretén i els objectius. I després tenim unes referències per a consultar com veiem, eh, l'Agenda 2030 comença, o millor dit, els antecedents els tenim en l'educació per a tots, que és un moviment mundial que eh, sorgeix per a eh, que tot el món pugui accedir a una educació. En Jom Tiem, en el 1990, es reuneix aquest, aquestes organitzacions que formen el moviment de l'EPT per a eh, concretar en Dakar en una següent reunió els objectius del mil·lenni per al 2015 és que, que es volien aconseguir per al 2015, dels quals ja hem parlat en anteriors sessions. En Bascaten, el 2014, es, tornen, es torna a reunir eh, les organitzacions d'aquest moviment per eh, valorar on, eh, què s'havia aconseguit i què faltava reforçar d'aquests objectius i en Incheon és quan s'aprova l'agenda dels objectius de desenvolupament sostenible. El procés de l'agenda 2030 és el següent. La UNESCO organitza la reunió mundial de l'EPTA en maig del 2014 a Mascate. Així es pretén valorar allò que s'havia aconseguit dels objectius del mil·lenni i veure què és el que s'havia de reforçar. D'aquesta reunió Eh, sorgeix eh, l'acord Mascate de que conté 17 objectius i 169 69 metes que es volen aconseguir fins al 2030. El, el Fòrum Mundial sobre l'Educació està composat per totes aquestes organitzacions, UNESCO, UNICEF, ACNUR, i està constituït per més de 1.600 participants de 160 països, entre els quals comptaven ministres, caps de, de membres de delegacions, caps d'organismes, funcionaris i organitzacions multilaterals i bilaterals, però el més important és que hi havia representants de la societat civil, de la professió docent, dels joves i també del sector privat. Així doncs, a la, a el 25 de setembre de 2015, a Incheon, ai, perdó, sí, a Incheon, a Corea, s'aprova la resolució de l'Assemblea General de Nacions Unides. Què es pretén en l'Agenda 2030? Es pretén, com hem dit abans, complir 17 objectius i aconseguir 169 metes que integren tres dimensions del desenvolupament sostenible. La dimensió econòmica, la dimensió social i la dimensió ambiental. Què més es pretén amb aquesta agenda? reprendre els objectius del desenvolupament del mil·lenni i intentar aconseguir el que no es va poder aconseguir fins al 2015. Com vam veure en els anteriors vídeos, hi ha eh, certes, eh, certs objectius que sí que van aconseguir un bon resultat, però hi havia altres que encara tenien mancances. A més a més, també es pretén enfortir la pau universal des del concepte de plena llibertat i es reconeix l'erradicació de la pobresa en totes les seues formes i dimensions, inclosa la, la pobresa extrema. Bé, i aquests serien els objectius finals del desenvolupament sostenible. L'objectiu número 1, com hem dit abans, seria el, de, el fi de la pobresa. El segon estaria relacionat amb aquest perquè és fam zero. El tercer, també estaria relacionat, perquè salut i benestar també porto, eh, comporto una erradicació de, la pobresa i de la fam zero. El quart, com eh, s'ha dit també anteriorment, és el que arreplegaria tots els, eh, totes les metes corresponents a educació i parla d'una educació de qualitat, que quan parlem de qualitat, evidentment, estem parlant d'una educació a la qual tothom tot pugui accedir, la qual sigui eh, pública, gratuïta i eh, que tingui les instal·lacions i les condicions favorables per a, per a poder accedir-hi. Es posa molt d'èmfasi en la igualtat de gènere en, aquesta, en aquests objectius. Eh, també l'objectiu número 6, que parla d'aigua neta i sanejament, el 7 parla d'energia assequible i no contaminant, tant aquest com l'anterior anirien lligats, evidentment, a la part de sostenibilitat del medi ambient. El 8 i el 9 anirien més en la part del progrés, no? el treball decent, creixement econòmic, indústria, innovació i infraestructura, en el 10 tornaríem un poquet a retrobar el 5 en la reducció, reducció de les desigualtats, en aquest cas serien eh, igualtats en general, no sols de gènere. El 11 parla de ciutats i comunitats sostenibles, en el 12 tenim producció i consum responsables, el 13 parla d'acció pel clima, el 14 de vida submarina, el 15 d'ecosistemes terrestres, tots aquests com, eh, anirien lligats als anteriors citats en, en la vessant del de medi ambient. I després el 16, que és exclusiu de pau, justícia i institucions sòlides. I el 17, el que pretén és que es creen aliances que puguen ajudar a assolir tots els objectius anteriors. Així doncs, sols en quedaria presentar-vos aquestes referències que vos permetran ampliar la informació de tot allò que hem parlat i acomiadar-me fins a una altra sessió. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.